Berta. Ei, Què fas? acabant un treball de la UOC, tancant temes de feina, omplint una sol·licitud de subvenció, organitzant una trobada d'exalumnes. 200 persones és massa. Ah, ja estic dinant. Sí, jo veig. I què menges? Fideus fregidets amb gambes. Pebrot fregidet, patates fregides i una poma. Presidenta? No, natural. La poma es pot fregir. Millor que no. En vols? Berta, no trobes que el teu menjar és una mica greixós? A mi sempre m'han dit que he de menjar cereals, proteïna, verdures, fruita. Berta, això que menges és verí i et farà pujar els nivells de clombaterol Colesterol. i perjudica el teu metabolisme, Com? Mireu, jo fa temps que m'he passat a la dieta RUT. Només menjo arrels de l'Himalaya, com el Richard Gere. Sí, és la dieta dels budes, té milions d'anys i està molt de moda a Califòrnia i San Francisco. No hi ha res més sa. I fa quan que menges arrels? Fa 3 setmanes. Només arrels. Correcte. I no notes que et falta una mica d'energia? Incorrecte. Ja n'estàs una mica verd. La trobes bé? Perfectíssimament. Ja n'estàs a punt de desmaiar-te? Correcte. Jan, vols una patata fregida? Té. Sí, home, jo això no m'ho menjo, És quin fàstic, tio. O sigui, és patata fregida, però de fritanga a fritanga, tio. Ara que parlem d'això, qui ha fet aquest menjar? Què, Això és Pol, per tu? indignant, de veritat. Què passa amb el menjar, tia? Jo me n'he menjat una, no estava tan bé. Sí, Ostres, clar, pues- menja tot això, tu. Quan ha durat? Ho has fet tu? Sí, ho he fet jo. Hòstia, tia, pues... A mi Déu-n'hi-do. m'agrada, està bo. Sí, Perdona, què tia, però... passa? Què li has fotut? És picant, cabrona? M'has Sí, té fotut bona picant. pinta. No, bé, perdó. porta Aquí soja, el listillo diu que té bona pinta, doncs va, té. Jo només va, dic que endavant, té no, bona pues pinta. menja, va. Algun vol? Sí? Per aquí? Mira, veus? Quin dia el vas fer, per cert? Això no és d'avui. Escolta, us esteu passant una mica, és d'ahir. És que no sé, té un... No, no està malament. No, és el tacte dels... Però jo no el vull, ara. dels El aquests, tacte. que estan durs. tia. Home, està una mica oliós, això sí. Ostres, mira, Si m'he passat un pebrot, no? O potser el tàper no el va rentar bé, ha tia. anat al lavabo, corrents, el que s'ha menjat la patata. Jo no vull dir res, però...